En primer lloc, voldria saludar l'assistència, que és més femenina que masculina, evidentment. Això ja ens dona una primera visió de l'element de gènere i que té res a veure amb això, sinó que en totes les activitats que es fan arreu del món per als canvis hi ha una presència de dona, i si el món ha de canviar hauria de ser en mans de dona, no per fer-vos les pelotes, però és la realitat, que si canvia d'haver en aquest món passaria per les mans de les dones, i ho esteu demostrant avui. A mi m'han demanat de venir i de compartir amb vosaltres aquest espai, de veure com vivim els homes la masculinitat des d'una perspectiva migratòria, i evidentment compartim aquest espai amb persones amb una llarga trajectòria. Alguns d'ells ja porten, cadascú, m'imagino que hi ha algun d'ells que porta menys de 10 anys, per tant, això, el fet de venir d'un altre espai i adherir a un nostre espai com Catalunya i portant-hi gairebé 10 o personalment 20 anys, i això té molt a veure, molt a dir. Però en tot cas, situar el context, quan parlem de migració, hi ha gent que viuen en la migració, la mà d'obra, obliden la part més important, que aquestes persones que venen també porten amb si mateixos, estic parlant homes i dones, en les seves motxilles, uns valors, unes realitats, unes construccions socials fetes des d'allà i que tindran, evidentment, alguns cabuda o no en la societat d'acollida. Per tant, tenim un espai, unes persones aquí, tant el Jean Bosco i Jawad i Mohamed Aïtabou, que tenen una llarga trajectòria, com l'ha dit la Tanya, i que, en primer lloc, m'imagino que seria important que cadascú d'ells es presenti per situar-nos d'on ve, qui és i què suposa correr. Després entrarem en el debat. Començaré per Mohamed Aïtabou. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, Sam. Soc Mohamed per alguns, Moha per altres, i el més familiar em diuen que soc Moha. Així que és una diversitat del nom. Vic a Tortosa, a Terres de l'Ebre, i també faig vida aquí a Barcelona. D'on vinc, o al millor dit, on vaig néixer? Vaig néixer en una tribu nòmada del desert, que avui, jurídicament parlant, que és el Marroc. És el sud-est, no sé si coneixeu una mica la zona que és de Ouarzazate. Treballo en una associació que es diu Assisi, Associació per la Cooperació, l'Inserció Social i la Interculturalitat, i ara treballo amb tot el que és joves, la identitat, la pertinença i content de compartir aquest espai i que sigui d'aprenentatge per a nosaltres d'aquí i també amb el públic, que al final fa un diàleg molt enriquidor. Gràcies. Joan? Hola, bona tarda a tothom. Jo em dic Javad, porto ja aquí més o menys 18 anys. Vaig arribar amb 8 anys aquí, a Catalunya. Soc un estudiant d'òptica i optometria a Terrassa, a la Universitat Politècnica de Catalunya, i he estat treballant 6 anys més o menys de mediador cultural al Rabat, al barri del Rabat, a Drassanes, i he estat amb la gent, amb la comunitat pakistanesa, Índia, Bangladesh, fent de mediació, anar a la consulta del metge i traduir. I estic molt content de participar en aquesta xerrada i parlar sobre la xerrada, sobre el gènere de masculí i femení. Passo al Jean Bosco. Hola, bona tarda. Jo soc Jean Bosco. Bé, com que es tracta de parlar de masculinitat i dones, per una presentació meva una mica en relació amb el tema, soc pare d'una filla espanyola, casat, i que germà de 3 germanes,
de moltes cosins, de moltes cosines. Va dir que jo he viscut en un món molt femení i a més, com que s'ha de parlar una mica de la veritat de si mateix. Jo soc un africà que no va ser reconegut per el seu pare. No perquè el pare no el volia, però perquè la mare no el volia. I això que em posa una mica en una condició d'home una mica estrany, estrany per als africans, perquè la meva tribu, el reconeixement més fonamental és el reconeixement del pare. Un que no ha estat reconegut per el seu pare encara és res, no? Jo soc un res. Reconegut per la mare i amb tot que això comporta com a problema de relació amb els pares, és increïble. Per això que també comporta una bona part de feminitat que sovint hom té una mica vergonya per assumir, no? Bé, això ho parlarem després. Bé, merci per la vostra presentació de cadascú, que són molt peculiars en si mateixes. Per començar, i tot com sabeu, si parlem o l'enfoc de gènere, d'alguna manera és el que vol, d'alguna manera és intentar de corregir aquesta desigualtat que s'han generat per construccions socials, que han fet que tant aquí, allà on sigui, els homes, des de la reproducció social i la seva construcció patriarcal i lligat en el món modern amb el tema del capitalisme, han anat donant un espai molt reduït en termes d'oportunitat a les dones. I l'enfoc de gènere i la lluita per equiparar l'igualtat d'oportunitat porta que a vegades les persones, homes, ens costa assumir aquesta pèrdua d'alguna manera de poder adquirir des d'una perspectiva masclista i tot plegat. I vosaltres que venim, jo m'inclou, però el que heu de parlar sou vosaltres, que veniu de món diferent, com veieu o com viviu vosaltres mateixos i des del vostre entorn aquesta perspectiva de gènere que tendeix, lògicament, a donar, a equiparar l'igualtat d'oportunitat entre homes i dones. Com els homes, viviu aquesta situació que al llarg de la vostra trajectòria migratòria, si esto ha afectat d'alguna manera aquesta equiparació de drets entre homes i dones, tenint en compte l'experiència viscuda des dels vostres propis països i com vosaltres la viviu i com la veieu en el vostre entorn. Jo volia comentar que jo vaig arribar amb 8 anys i he viscut tota la meva infància i m'he educat aquí, però generalment, com que soc de Pakistan, del nord de Pakistan, d'Islamabad, que seria la capital, normalment la zona de la capital i les ciutats és molt diferent al tema de gènere que en zones rurals. De moment al Pakistan hi ha molta diferència entre homes que són de la ciutat o homes que viuen a les zones rurals. Hi ha molt tema de que l'home té molt poder sobre la dona i la dona sempre té que acceptar el que diu l'home. No té la seva opinió en aquest cas, no? I no sé si vol afegir alguna cosa al Bosco. Teniu la llibertat d'interpretar. Jo em sembla que quan es parla del tema de gènere, és molt difícil de dir una mica, com dir-ho, no és molt monològic. Quan parlem, per exemple, de relació de gènere a Congo, al meu país, cal saber que tenim més de 200 grups ètnics i cada grup ètnic té gairebé la seva manera de concebre la relació de gènere. Per exemple, jo soc d'un grup ètnic que és patriarcal, però molt patriarcal, molt patriarcal. És un grup que va ser primer matriarcal a la història.
per això que avui dia en aquest grup que són el Mongo, jo soc un Mongo, el Mongo, les seves pràctiques d'avui dia, quan es fa un estudi profund, s'adona que al combinat el sistema patriarcal que té ara amb el sistema matriarcal que tenia abans. Per exemple, el tema del poder, per exemple, sobre els nens, és el pare que té el poder, l'enterrament, és el pare. Com he dit, quan el pare no t'ha reconegut, no val res. Però al mateix temps han guardat coses del poder matriarcal. Per exemple, això va ser el meu cas, un nen que neix fora de matrimoni entre el Mongo, és el sistema patriarcal, així que és el pare que mana, com que primer era un sistema matriarcal, ha guardat la possibilitat que la mare es queda amb el nen fins a l'edat de 7 anys. Fins a l'edat de 7 anys és la mare que mana, que té tot el poder. El pare pot desaparèixer el seu problema, no té res. Però a partir de 7 anys, el pare apareix i diu, jo aquí mano. Això fa que aquesta combinació de dos sistemes patriarcal i matriarcal, que també es veu a altres àmbits entre els mongos, hi ha com una manera de compartir-se el poder entre els dos, però finalment és sempre el pare que mana, l'home que mana, però la mare té poders. Bon, això fa que nosaltres, com a homes, parlo de mongo, no parlo de congoloses, de mongo, jo. Nosaltres com a mongo tenim aquesta ambigüitat, perquè sabem que hi ha coses que són coses on l'home mana, i també sabem que hi ha coses que són coses on la dona ha de manar. I per això hi ha sempre un conflicte entre els mongos, entre homes i dones, perquè gairebé tothom fa un esforç per agafar tot el poder. I són normalment els matrimonis més problemàtics, perquè cada un, la dona sap molt bé que ella també té poders, i que l'home no ha d'agafar tot. I entre dos, hi ha una cosa, conflicte permanent. Sí, puc complementar el que ha dit John, perquè també, com que he dit abans que soc d'una tribu nòmada, perquè soc d'una zona, o vaig néixer d'una zona que se caracteritza amb un model de tribu, model de nomadisme, i aquí també se barreja entre una societat matriarcal i una societat patriarcal, perquè abans era una societat matriarcal que s'ha canviat a ser una societat patriarcal. I això, moltes vegades, per exemple, com a persones que vam néixer en aquest entorn, vivim i actuem dins d'aquesta complexitat. Exemples concrets que fins avui, per exemple, és repartiment de terrenys de la tribu, que per exemple la tribu quan vol repartir uns terrenys sempre no és un conflicte, però sempre hi ha un diàleg de ser fer repartiment de terrenys segons l'aire vol dir per persona o per el guerrer, si és el masculí, perquè és el masculí que va, el masculí vull dir l'home que va a la guerra, a defensar la tribu, per compensar aquests guerrers, és repartir aquests terrenys segons aquesta perspectiva. I avui en dia hi ha aquesta contradicció, que hi ha gent de la tribu que diuen que sí per aire, per exemple l'aire, que respira, són totes les persones, homes i dones, i hi ha altres que diuen que no, és el guerrer. I avui, per exemple, la barreja entre tot el que és la tradició i la modernitat entre comilles, afegint aquí un tema que és religiós, els que volen repartir els terrenys segons el guerrer, per l'home masculí,
defensen això des d'una perspectiva religiosa, li donen una interpretació religiosa, en aquest cas musulmana. Els altres, doncs no, diuen no, perquè la tradició, el que diuen en francès, la loi coutumière, és com la constitució de la tribu, diu que no, que sempre els terrenys s'han de repartir en cases o per aire o per persones. I aquesta contradicció la vivim fins avui, que per exemple fa uns dies van trucar des de l'origen al meu pare per contar-li això, que volen repartir uns terrenys e què pensa la família aquí, què pensa ell, si és per casa, si és per aire, si és per persona o si és per els guerrers. Molt bé, penso que el públic ja s'ha situat molt bé dins del context en el qual vosaltres heu viscut, tant Jean Bosco que tu, des de la tradició heu situat el tema de gènere des del context tant marroquí que congoleño. Ara, per anar avançant en el debat, la pregunta que us faria d'alguna manera a tots tres seria el fet d'haver viscut aquí i tingut també jefes i jefes, sobretot jefes, que us han manat, que us han dit passeu per aquí, cosa que habitualment no heu tingut com a home en el vostre país, i això, el fet de viure aquesta situació aquí a Espanya, a Catalunya precisament, el fet de tornar a casa ha cambiat d'alguna manera vostra relació entre com a hombres hacia les dones que podrien ser les vostres mares, les vostres filles, les vostres esposes. Doncs el fet de viure aquí unes relacions de gènere, sobretot de comandament i d'altres, han incidit en vosaltres per poder adaptar-vos o canviar les relacions de forma positiva, evidentment, hacia les comunitats, sobretot amb el gènere femení? Podeu començar sense demanar. Vale, doncs crec que és natural aquest aprenentatge, no? Aprenentatge perquè canviar de país, canviar de zona geogràfica vol dir canviar de situació. I canviar de situació és des de l'aprenentatge aprendre a veure les coses i a reestructurar la teva imatge en relació al nou model i a les noves característiques de la nova societat. I això sí, perquè t'han educat des de la infància d'una manera i quan canvies de lloc te trobes amb una altra educació, però no deixa de ser educació perquè t'estàs educant d'una altra manera, no és com a nen, sinó com a adult. I això, el procés migratori, en el meu cas personal, sí, m'ha ajudat a situar-se i a canviar, no és a canviar, a adaptar la meva visió i reestructurar la meva imatge en relació a les relacions de gènere i relacions a l'altra part, que és femenina. I això, gràcies a què? A les relacions i trobar-se amb l'altre i que l'altre t'ajuda a situar-se. I, per exemple, en aquest cas, no ho torno abans, per exemple, perquè vaig estudiar a França, però era com a estudiant, però he après moltes coses aquí, que, per exemple, des del 2007 estic treballant amb 3 dones, i abans amb 3 dones, una d'elles com a jefa. I això és un aprenentatge i adaptar-se a la nova situació. No és que a la nova situació perquè has d'adaptar, sinó és una realitat. Perquè estem dins d'un moviment transformador. I canviar de país és transformar-se. Aprendre noves coses és transformar-se. I la transformació sempre per mi, des de l'aprenentatge, és positiu. Jo voldria afegir, perquè jo des de petit, quan vaig arribar aquí, la infància ho vaig viure aquí. Per mi, jo cada any anava a Pakistan per passar les vacances d'estiu, perquè la meva mare i la meva germana estaven allà i el pare i el meu germà estaven aquí, i jo, perquè anava cada any, he pogut mantenir la cultura d'allà, però si hagués viscut aquí tota la meva infància i la meva joventut, seria molt difícil poder adaptar la percepció de la dona que es viu allà a Pakistan. Però voldria afegir que jo, quan anava allà al Pakistan,
Jo havia viscut aquí la infància amb les noies d'aquí a l'institut i allà era molt diferent perquè les dones anaven més tapades, no es podien besar-se per saludar i aquesta relació em xocava des de petit perquè com estava aquí, però a poc vaig adaptar la relació que es viu allà de la dona. El tema de maná, no le dices por provocativo. Pero yo no sé si Micro. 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 Maná, a ver, así, yo me sembla que encara no he sentido yo aquí a Europa, no he sentido que la dona mana. Es personal, encara no he sentido porque yo, como Edith, no soy una familia onde havia muitas donas. E eu vaig néixer després de moltes dones, així que soc un petit entre ells. Així que ella manava, es manar, sabia això les germanes grans, com va dir aquí un amic meu, un gambià musulmà que va dir en castellà, en África lo que dice un hermano mayor va a misa. Yo que tengo germanas y cusinas grandes que manava pero de manera bestial. Así que encara no he sentido aquí dona que mana, no? Y a mes com he tingut una mare que feia funció de pare també, com que no va ser reconegut a meu pare, la mare feia els dos papers i manava, però increïble, no? Así que encara no he sentido aquí que las donas manan, ¿no? Estoy buscando donas que manan. No, las donas que no manan, no manan. Si comparemos, por ejemplo, yo a una tribu mongo, la tribu mongo, la dona fa la guerra, la batalla, o una dona mongo, si un hombre le insulta, fa una barriera. La dona. E la meva mare, que quan ja tenia 10 anys, no, 10 enfants, que podia parlar tranquil·lament de la seva vida, ens va dir, per vosaltres no sabíeu que quan jo era petita teníem el costum d'anar a la festa, cada una amb la seva ampolla de pilipili, de pimenta. E tothom dia, per què mare pimenta? Normal, quan hi havia un barall amb homes, ho posava pilipili als ulls, no? Així que jo encara no he sentit que la dona es mana. No sé, és una mica provocatiu, però no sento que encara la dona no té el poder. Encara no ha fet un cop d'estat. Jo diria manar en el sentit que generalment en l'àmbit social en el qual treballem, les dones, si la teva directora o això és un home i tu vens d'un país en el qual las relacions de gènere són de hombre que manda, la mujer respecta y el fet de tener una jefa que te diga eso, tú como hombre musulmán y africano, y eso de alguna manera puede afectarte o no. Pero bueno, yo lo lanzaba desde la perspectiva de mandar, no mandar como en términos de violencia y tal. Pero bueno, tornem-hi. Hi ha un discurs latent en la comunitat migrada i potser també espanyola que diu que aquí en Europa las leyes favorecen mucho a las mujeres. ¿Compartiu això com migrant? Compartim, però a nivell personal o compartim com a comunitat? Al comunitat i l'entorn, al nivell personal i al nivell d'entorn. Si compartiu com a persona, ho digueu, si també esteu veient des del vostre entorn que es respira ese sentiment, ¿a qué está debido? Claro, es eso, pues la diferencia está aquí. Pues como persona, por ejemplo, no, porque aquel movimiento transformador que dic desde el inicio, pues porque pues son hombres y dones, pero es que hombres y o dones, pues es complementario, ¿no? Y también pues aquest reso, por ejemplo, aquest moviment transformador no ens ve, per exemple, com a persona que vaig néixer ahir baix,
no em vez de não é que aquele movimento se queria aqui a Ocidente ou a Europa ou que pode ser, por exemplo, o que se transmite a vida desse eixo, não? Que todo vem do norte, mas não, os aí mais também, pois e o movimento pode ser micro transformadores e que a dona também, pois durante a história, pois se situa, se resitua e homens e donas, pois fazem seus processos. Pois, por exemplo, eu que eu pois em concreto, personalmente não, porque pois desde a família, pois já te eduquem de uma maneira que, pois é seu nome, mas também pois a ter em conta, pois Però has sentit alguna vegada aquest discurs en el teu entorn proper de que aquí les dones tant que gocen de més dret que els homes? Pues es como otros prejuicios y estereotipos, claro que sí. O, por ejemplo, para concretar más, por ejemplo, a nivel de grupos socioculturales, claro, cuando ve, por ejemplo, pues, de la mateixa tribu, con la mateixa origen o tal, pues muchas veces tiene una historia. No, aquí pues van a las mujeres, ¿no? Aquí pues es un país de las mujeres. Pero, por ejemplo, cuando vaig estar a França, pues, escoltava, per exemple, que pues, uns companys d'altres països europeus del sud diuen que a França pues, les dones tenen més drets que en altres països europeus, el mateix. Així que pues, no és un prejudici, però a vegades no és des d'un context global, sinó concret, d'un país a un altre, pues, del sud al nord, una mica pues, d'una escala a una altra. Jo voldria comentar. Sí. No va? No va. Agafa l'altra. Jo volia comentar que jo personalment crec que aquí en aquesta societat hi ha una igualtat entre dones i homes. Perquè jo, com he viscut aquí la meva infància, jo no veig cap diferència entre dones i homes, però a nivell comunitari, la comunitat pakistanesa, la majoria de la gent que ve a viure aquí pensa que hi ha molta llibertat en el sentit que la dona mana, que té pot fer el que vol, comparat amb els nostres països, que la dona allà té un paper, però no li dona tantes llibertats com aquí. Sí, jo volia comentar això de... Ya he sentido muchas veces que aquí se da muchos poderes a las mujeres, pero en relación a la África, como casos personales, yo he sentido souvent aquesta manera de parlar, sobretot després d'un divorci. Quan el jutge decideix que el nen ha de quedar-se amb els pares, que el jutge reconeix que la mare té dret, tot això. Però he intentat una mica entendre, sovint he vist que aquesta manera de parlar entre congolesos ve sovint de la gent que s'ha casat amb la seva dona de manera tradicional, que ha pagat la famosa dot. No sé si tothom coneix la dot, que només la dona a l'home. Que avui dia, que jo penso que quan jo arribi al poder, que no arribaré, quan sigui president, però no seré president, haurem d'acabar amb la dot. Perquè avui dia la dot s'ha transformat en un comerç, un negoci. Perquè la dot de la família tradicional, que el meu avi quan se va casar amb l'àvia, va donar una cosa simbòlica a la família de l'àvia. I després la família de l'àvia va utilitzar la mateixa cosa simbòlica perquè el germà de l'àvia es casés amb una dona. Això és una cosa simbòlica. Però avui dia, sembla que hi ha família que ja no demana $2.000, $3.000, $4.000. Ara, aquest home que va pagar la dot de $5.000, s'imagina que la seva dona és la seva propietat, que ell té tot el dret. Ara, quan arribi al divorci aquí, és un drama per l'home. Aquest home que va pagar la dot allà, que va pensar que tenia tot el dret,
que el nen era el seu, que la dona era la seva dona, com un objecte. Quan aquí el jutge diu que el nen ha de quedar-se a la mare, grave és el fi del món. Aquest home s'ha perdut. No entén, perquè allà a Congo tenia tot el dret. I aquí el jutge diu això és terrible. I això és terrible perquè també la gent que té una formació occidental, la gent que són doctors, que són no sé què, que van estudiar a París, a Harvard, tenen la mateixa reacció. Perquè es troba a una contradicció entre el sistema tradicional, on tenia tot el poder, a causa de la dot, i el sistema occidental, on es reconeix que la dona també té dret. La dona també té el dret de guardar els nens, és la mare dels teus nens. No? Això hi ha una ambigüitat que és molt profunda. Mohamed, vols afegir una cosa? Sí, un exemple molt concret, més o menys en aquest sentit. Un del meu poble natal, que viu aquí a Catalunya, va decidir un dia regrupar la seva família. Tot bé i tal. I quan vam passar la frontera cap aquí, la dona l'ha dit, és aquí, en aquest país que manen les dones? L'home l'ha contestat, no, és d'aquí endavant. I va fer una volta i la va tornar a l'origen, fins avui. I diu, no, tornem allí on manen els homes. Però quan va estar a l'altre costat de la frontera, i fins avui, que viu sol aquí i la seva família allà. I quan parles d'aquest tema, tu diu, no, és que no m'ha dit res fins que s'ha travessat la frontera. I diu, no, és ahir una mica capdada, però ha fet la volta cap ahir baix. És també que les dones tenen alguna cosa a dir en aquest sentit, no? Bueno, jo crec que aquest exemple il·lustra molt la relació de gènere, com es construeixen, i la relació de poder que hi ha, perquè en aquest moment on la dona que no vulgui tornar a la ruda per tornar a Marruecos, l'altre no pot decidir perquè tot el poder està en el mà dels homes. Bé, seguim la tertúlia, si ho puguem dir així. L'altra pregunta que volia lançar a vosaltres és de saber, en l'equiparació de dret per arribar al que volem, l'equiparació de dret entre homes i dones, hi ha una tendència en algun part dels homes de viure des d'una resignació de pèrdua d'espai de poder, o altres ho viuen des d'una perspectiva, com tu deies, d'aprenentatge, de procés, de dir que hem d'arribar a això, a l'equiparació de dret. Hi ha aquestes dues situacions, de dir, partem com a home, fem l'aprenentatge perquè no ha sigut fàcil, perquè darrere hi ha tota una cultura, un heritatge patriarcal que ens fa que hem de fer un aprenentatge per arribar a entendre o acceptar o assumir tota l'equiparació de dret. Hi ha gent que ho viuen des de la resignació, és a dir, no hi ha més remei i ho aguantem. I vosaltres, des de la perspectiva migratòria que us ha portat amb els 20 anys que porteu aquí, que portem aquí, com ho viviu? Des d'una perspectiva d'aprenentatge, que això el que ha de ser, o simplement, como estoy en un país de los blancos, me adapto a lo que ellos quieren para no crearme problemas? ¿Quién se atreve a...? Començo jo. Sí. És més jove. Jo, com la pregunta que has explicat, jo crec que com que he viscut aquí, jo no dono importància a aquest poder que dius, però la majoria de gent, la comunitat pakistanesa, quan està junt de la seva dona, pensa que ha perdut el poder que tenia al seu país, perquè ara no està amb ella i ella pot fer el que... perquè no està controlant, perquè no està amb ella, no? Però jo no donaria importància a aquest poder que has comentat. Però has parlat d'element de control. Sí. Control de qui hacia quién. Es decir, es importante porque si hay elementos de control, hay elementos de poder.
el hombre que controla a la mujer, dónde va, cuando llega, cuando arriba, cuando deja de llegar, y a partir del momento que ella te reivindica legítimamente ese derecho de poder ir cuando le apetezca, y cómo lo vive el otro. O sea, aquest control sí, perquè es controla més el tema de que quan està l'home aquí vol controlar més la seva dona perquè ell no està amb ella. I aquest factor nota com que ha perdut el poder que tenia en el moment quan estava amb ella. Sí? ¿Otra opinión? Sí, yo no... voy a decir la cosa de dos maneras, ¿no? Primero, si parlo de la sociedad congolesa en general, que no existe, porque il y a más de 200 grupos étnicos diferentes, muchas culturas diferentes, muchas maneras de considerar la relación entre hombres y donas, pero me sembla que actualmente los congoleses que viven a Europa hem observat que hi ha molts divorcis entre congolesos, entre la gent que van viure a Europa i que torna a Congo. Perquè quan són estudiants aquí a Europa, a Bèlgica, aquí, adapten una manera de fer que és gairebé occidental. Per exemple, si la dona treballa aquí, a Occident, l'home ha de fer-se càrrec de coses de casa, no? Anar a comprar, netejar, això ho fa aquí fàcilment. Però quan torna a Congo no pot fer-ho. Sovint hem observat que hi ha molts divorcis. Però aquest tipus de divorcis cal saber que és no només el fet que l'home no aconsegueix comportar-se com es comportava a Europa, perquè allà a Congo hi ha de vergonya, no sé què, però també hi ha la pressió de la família. La pressió de la família de l'home que li diu, com tu pots fer això? Com tu pots rentar al plat quan hi ha la teva dona? I això provoca problemes. I amb això que, el que tu dius, hi ha gent que no suporta això del poder, entre cometes, que dona a la dona aquí, que ho fa com resistència passiva o resignació, dient, quan tornem allà, la cosa canviarà. Però així podem suportar. Això ho va parlar una mica de manera general, com respecte. Jo, de manera personal, jo penso que encara no hem arribat a l'equiparació entre homes i dones, encara no. Perquè si mirem la història, venim d'una història increïble. Jo que soc catòlic, que vaig estudiar per ser capellà, em recordo que la història de l'Església Catòlica es va demanar si la dona tenia una ànima, no sé si ho sabia, si el negre també tenia ànima. Així que venim d'una història terrible. I encara em sembla que ens falta encara molts segles perquè arribem a una equiparació, perquè venim de molt lluny. Encara que es fa, et diu moltes coses. El president, em sembla, Chirac, quan feia la seva campanya, Chirac o Giscard, deia, quan jo arribi al poder, donaré un sou a les dones per al simple fet de tenir nens. Això va ser programat. Això encara no es fa, no s'ha fet. Es va dir que jo em sembla que l'equiparació és un ideal que encara estem molt lluny d'aconseguir. ¿Vas a pasar a punto? Moja. Sí. Com que estem en una època de canvi i pues, aquest moviment transformador, pues, no tenim un altre remei que adaptar-nos, però adaptar-nos junts, no? I juntes, homes i dones,
per tirar endavant, no? I la equitat i la igualitat d'oportunitats. I com a persona, perquè sóc una persona que té un entorn que no puc evitar, per exemple, i aquest entorn te trobes amb persones que són opositors que s'enfronten a aquest moviment, que volen parar-ho, des de la justificació religiosa, per exemple, a altres justificacions, altres persones, o persones, per dir en concret, homes, per exemple, que són passius, altres que tenen una resistència així, i altres que són actius, que estem fent un procés de canvi endavant, a veure, però conjuntament, per també intentar o hem d'evitar l'especulació d'aquest moviment, de drets de les dones. Sinó, crec que és l'oportunitat entre homes i dones, i conjuntament, perquè, per exemple, si anem en aquest moviment, drets de les dones, és com especular una mica aquest tema. I també crec que hi ha un tema molt important, quan parlem de masculinitats, crec que en l'actualitat hem de parlar també d'homes femenins, dones femenines, homes masculins i dones masculines. És una altra... Dona més detall? Crec que, per exemple, jo, que vaig néixer en una societat que se considera en uns punts concrets, no és del tot, per no quedar en... Se considera que el que té més domini, per exemple, és el masculí, és l'home masculí. I, per exemple, per anar a l'altre, que és l'altra part radical, la dona femenina no vale. Què és una dona femenina? Una dona femenina és el que considerem homes, per exemple, de l'home que va néixer allà, és una dona, per exemple, que té unes tàrees concretes dins d'un espai privat, per exemple. Que això no és una reproducció social? No és una? No és una reproducció? Sí, és una reproducció social, però depèn de la visió de cada persona, que sigui home o dona, o per exemple, en aquest sentit, home que l'agrada ser home masculí i no comparteix aquesta visió d'un home, per exemple, però amb una visió femenina, reconèixer o identificar la part femenina dins de l'home, que la tenim, però en unes característiques dels homes, per exemple, que venen d'altres llocs, a vegades se neguen. Molt bé, potser que no expressem massa la nostra feminitat com homes, i això també té molt a veure amb la nostra cultura, no plorem, tot això, no fem totes les coses perquè si ho fem et sent débil, i tot això no deixa de ser una construcció social que hem rebut, perquè al fin i al cap la feminitat, això és una construcció. Però la podem readaptar, no? Exacte, no, per això volia venir amb tu quan deies no tenemos más remedio. Yo provocadamente yo pienso que es una forma de resignación, como decían al principio, cuando dicen no tener más remedio es no aceptar las cosas tal. Pues eso es un lapsus de parlar, pero no es lo que crees, ¿no? No dic des de que, per exemple, no podem parar la primavera. No, és anar amb la primavera. Vale, no, per això dic que pot ser un lapsus. En tot cas, Tanya, el temps, si el temps ens permeteix, seguim aquí des d'aquí, o si no, també intercanviem amb l'opinió, el públic, perquè segurament hi ha hagut coses que no s'han... Tu mateix. Sí, yo volia dir una cosa com a pare de família i una filla. I això de la masculinitat, la relació de gènere, com he dit abans, em sembla que hauríem també
de considerar aquesta relació en la manera en què eduquem els nostres nens, a la nostra filla. Com hem dit abans, jo quan era petit, a tots els homes deia un nombre no hi ha. Això, les mares d'aquí ho deia en castellà, la meva deia lingala, és universal. Ara, a l'educació de les nostres filles i els nostres fills, em sembla que sovint, de manera inconscient, estem també reproduint la mateixa cosa, no? Donar a les filles o tenir un llenguatge, permetre als nens coses que prohibim a les nenes, no? Això ja és... Però també jo tinc un cert malestar quan parlo amb la meva filla, perquè jo em sento com si hi ha una imatge que es dona de la dona de manera increïble aquí. De manera increïble. Encara que parlem de la igualtat i de tot això, jo tinc la impressió, un poc equivocada. Em sembla que hi ha imatges molt negatives de les dones que es dona i que gairebé tothom accepta. Per exemple, un home, on va dir de manera molt bé, quan hi va haver aquí això de Mobile World Center, no sé què, algú va dir, és increïble, heu comptat el número de dones que tenien funció de responsabilitat? Pocs. Els homes, on estaven les filles? Que a als Estats? Azafates. Molts. A mi em sembla que és una imatge molt negativa, perquè donem funció de manament als homes, funció de direcció als homes, i les dones allà azafates. Jo, com a pare, a la meva filla, estem fet aquí un combat des de molts anys. Com si és molt gran, molt guapa, tot això, azafata. Jo, com a teu pare, no estic content. Perquè no el dona, perquè al cap no dona una responsabilitat. Perquè les dones han de ser les persones que han d'exposar el seu cos davant de cotxes. Quants homes s'exposen davant de cotxes? Quants? Per les dones, això. Per això jo dic que parlem d'igualtat, però de manera una mica com inconscient, hi ha imatge de la dona que accepten i gairebé ningú diu per què això. No sé si per vous, però jo dic no dic que hem de fer una revolució, no, però hem de dir que... I la teva filla què diu? La meva filla em diu, papa, si no fas això, no em dona altres feines. Així que hi ha com una sèrie de feines que són reservades a les dones. Els homes tenen feines de manament, de tot això, i després són els mateixos homes que esqueixen dient se dona molt poder a les dones, no? A més, per exemple, que això que parlem d'una manera que la igualtat des de sobre els papers, la igualtat, la realitat, no? Que per exemple els productes que ens ensenyen per a netejar, no sé què, a la cuina, sempre a la publicació de la tele sorgen les dones, no? És com que toquen les dones de fer aquesta neteja amb aquest producte. I també des de l'origen, per exemple, per parlar d'un cas concret, per exemple al Marroc, està parlant de la igualtat, igualtat, però per exemple la Constitució diu que la herència de la família real no poden tenir una reina, que sempre és un home masculí. No poden tenir una reina. I això, per exemple, però per la tele, a tot arreu, és la igualtat. Però a la realitat hi ha aquest aspecte. Evidentment, la igualtat no se decreta, sinó se construeix.